Avui aprendran a fer harira, una sopa típica del Marroc. Està feta amb ceba, tomàquet, carn, cigrons, farina i ou i especialment es consumeix durant els mesos del Ramadà. No és una sopa d'aquestes que hi ha més aigua que qualsevol altra cosa, no? Llavors te la prens i quedes igual. Però aquesta, vull dir, a part d'escalfar el cos, sí que alimenta també. La cultura principalment és música i menjar, no? I el menjar sobretot quan agrada a la gent és una manera que fa entrar agradablement les altres cultures. Però aquestes trobades gastronòmiques són molt més que un intercanvi de receptes. Les associacions que participen al projecte són entitats de la taula intercultural, aquest espai de coordinació i participació d'entitats de diferents orígens que hi ha al secretariat d'entitats, i totes elles participen molt activament en aquest projecte. De fet, elles mateixes en són promotores del projecte. L'associació Amazan és una de les 9 entitats que participaran en el projecte de les cuines del món. Durant les properes setmanes, en aquestes olles es prepararan receptes típiques de Ghana, el Punjab o el Perú.